posat el palo passejant, no fes carrers. Ah, pues nosaltres pues, així hem exposat un poc lo que de la fruteria, melocotons i raïm i tomates així del terreno, un poc, i pataques, que és el que més antic, i després pues, la bàscula i pesos, col·laborar, sobretot col·laborar. Un poc el que mos queda, perquè la veritat és que en un principi s'han tirat moltes coses que no miràvem el valor i ara resulta que són coses que si estaren ara, pues, soy ara de mon pare i pues, fa 50 anys que tenim la verduleria així. I vam començar en un principi pues, en poqueta cosa, perquè se venia poc, però després, pues, més a més, pues, la gent ha gastat més fruita. I molt d'estiu, així, quan la font segura es funciona prou, pues, se vivia, tenim un estiu molt bo. Pues, antes, en vez de tindre avellanes, era tot sembrat, així. Aixòs bancals eren tot sembrats, i se segava a mà, entonces, en corbella. I me'n recordo que quan se feia de més tard, pues, entonces portaven les garbes, les portaven a les eres, on estaven les trilladores, i ficaven allí cada llaurador, el seu muntó, i després, en l'altre dia, a patrillar-ho, i traure el gra i la palla, la mateixa imatge que ara veiem, claro.